I parlem ara de l'esportista de la setmana. És l'atleta David Bustos, que ha estat seleccionat pel Mundial de Doha, que se celebra del 12 al 14 de març. Bustos és especialista en 1500, ha estat seleccionat per participar a la prova de 800. És la seva primera convocatòria en absolut perquè ja ha viscut aquesta experiència en categories inferiors. A més, Bustos pot fer història perquè abans d'ell només un altre mallorquí ha aconseguit una medalla en un Mundial. Va ser precisament l'exconseller d'Esports del Govern, Mateu Canyelles, a Barcelona l'any 1995. David Bustos encara mira els missatges de dimarts quan va veure complert un dels seus somnis. Està seleccionat pel Mundial de Doha a la categoria de 800 metres. Yo me enteré de que salió la noticia publicada y eso porque salí de clase y me empezaron a llamar las radios. Y yo, bueno, digo, no sé por qué ahora me están llamando. Y me dijeron que era que había salido la lista, que estaba seleccionada para ir a Doha. Yo me considero un corredor de 1500, pero bueno, como soy joven también y eso, pues siempre va bien hacer un poquito de velocidad. Entonces 800 te da un puntito más de velocidad de cara a otros años futuros. Avui aquest mallorquí de 19 anys ha canviat les pistes d'atletisme pel carril bici del passeig marítim i ens ha explicat com viu els dies previs. El trabajo ya está hecho, así que afinar un poquito, quizá hacer alguna un poquito de más de velocidad, pero lo demás vida normal. Bustos compagina els estudis d'administració i direcció d'empreses amb els entrenaments d'atletisme, esport que practica des dels 15 anys. Però tot i la seva joventut, ja compta amb un extens palmarès, amb alguns campionats d'Espanya i unes marques que espanten. Me gustaría estar en los Juegos Olímpicos de 2012 y para eso estamos entrenando. El atletismo es un deporte de pobres y es muy difícil llegar a vivir de esto. Entonces siempre es bueno tener una carrera. Des d'aquí li desitgem molta sort.